nenes! Tenim una cosa molt important que compta amb vos. El pròxim dimarts, dia 29 de setembre, començam els entrenaments de bàsquet de l'escoleta dels preminis. Nosaltres hem fet molta feina perquè pugueu venir a jugar a bàsquet i passar-vos-ho bé amb nosaltres. Us hem de dir que aquest estiu hem treballat de valent i que estem superimpacients per començar els entrenaments. Però enguany serà un any un poc diferent i haurem de seguir unes normes perquè tots i totes estiguem segurs. Per exemple, enguany no mos podrem fer ni cap xoca ni donar cap adreçada quan mos vegem. Però no us preocupeu que el bàsquet té solucions per tot. Per exemple, quan mos vegem i dim-nos hola, ho farem així, com si botéssim una pilota de bàsquet. Mirau, dins. Hola, Aina. Hola, Pep. I per dir adéu, ho podem fer com si tiréssim a cistella. Adéu, Pep. Adéu, Aina. Tampoc mos podrem tocar amb els nostres companys i companyes, però no pos la pena perquè sí que mos podrem passar la pilota. Així que els nostres entrenaments seran igual de divertits que els que farem abans. Pensau que els entrenadors de bàsquet són molt bons i molt originals. I tenim molt d'exercicis i molt de jocs que podeu fer perquè vos ho passeu molt bé, sempre respectant les normes. La nostra prioritat és la vostra seguretat i volem que vos ho passeu molt bé amb els vostres amics i amigues jugant a bàsquet. Tens tota la raó, Aina. I, bueno, crec que després de tant de temps, crec que per fi podem dir, ara sí, ara va de bo. No, Pep, ara va de bàsquet. Si hem nascut entre el 2013 i el 2017 i vols provar amb les nostres escoletes, vine els dimarts i els dijous de 4 a 5 al poliesportiu de Capdepera. Si has nascut entre el 2011 i el 2012 i vols provar amb els nostres preminis, vine el dimarts i el dijous de 5 a 6 i mitja al poliesportiu de Capdepera. Nosaltres ja ho tenim tot preparat. Només m'ho faltes tu. Què fas? T'apuntes?